Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Avui començarem la jornada amb un ambient prou fresc, temperatures que s'han acostat als 0 graus a l'interior de la comarca, també han baixat en punts de la costa, però la presència pròxima de la mar fa que les temperatures sempre siguin més suaus. A les imatges del Meteosat, poca cosa a destacar, l'anticicló, un dia més abraçant tota la península ibèrica, apenes veiem esta franxeta de núvols no massa activa que ha entrat per Galícia, podria deixar el cel més ennuvolat, algunes pluges però de caràcter molt dèbil, i la borrasca que aquests últims dies tocava de refiló les Illes Balears, també veiem com es desplaça lentament cap a Corsa i a Sardenya, cap al sud d'Itàlia, cap al nord d'Àfrica, on encara en les pròximes hores l'oratge serà ja molt rebolicat i es podran registrar pluges de certa entitat. Així hem començat el dia amb el cel lliure de núvols, temperatures molt baixes, com comprovarem tot seguit. Hem tingut presència d'alguns núvols alts a la província de Castelló, a la resta sol i molt bona visibilitat. S'han format boirines en les zones més fondes del centre, de l'interior, perquè el vent està molt encalmat i això afavoreix la formació de boirines. El que sí que ha fet ha sigut prou de fred esta nit, o molt de fred, especialment a les zones de l'interior, pràcticament a tot l'interior de Castelló, de València, en punts de l'interior d'Alacant i fins i tot del nord d'Alacant, trobem valors negatius, entre 1 i 5 graus per davall de zero. Al nord de Castelló i a les comarques més centrals, una xicoteta franja on les temperatures han quedat entre 0 i 3 graus, i en punts de la costa les temperatures una miqueta més suaus, especialment al litoral d'Alacant, del sud de València, on les temperatures més suaus han quedat entre els 8 i els 9 graus. En principi, una situació meteorològica marcada per l'estabilitat, però per l'ambient fresquet. Avui encara hem tingut alguna bufadeta de vent de mestral a l'interior de la comarca, destacar com a temperatura més baixa és 0 graus que hem tingut a Barx, a la 4 graus de mínima han tingut a Benifairó, a Ròtova, 5 a Vilallonga, junt a la costa temperatures una miqueta més altes, al voltant de 7-8 graus com a molt que hem detingut de temperatura mínima a Piles, 7 a Tavernes, a Gandia o a Oliva. I avui les temperatures màximes, tot i que el dia ha començat ben fresc, tendiran a pujar. Temperatures que podran acostar-se als 18-19, fins i tot 20 graus en punts de la costa o en algun punt de la zona més central de la Safor. De cara als pròxims dies, poques novetats. Les comentem en un minutet. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Ja hem anunciat la fi del vent, que durant tota la setmana està bufant fort i especialment al nord de la comunitat ha donat ratxes molt fortes, i ara el que ens agradaria anunciar serien pluges, canvis que portaran precipitacions, però no és així. Continuem amb la presència d'un anticiclo, demà situat al sud-oest de les Illes Britàniques. Podem dir que sí, a la península Ibèrica, a la comunitat valenciana, estem enterrat de ningú entre aquest anticiclo, la borrasca situada al sud d'Itàlia, nord d'Àfrica, però queda molt lluny de nosaltres i no ens afectarà per a res. Les temperatures, no patiran canvis o tendiran a pujar. Veiem com al ponent de la península comença a imposar-se ja el color taronja, colors una miqueta més clarets així al litoral mediterrani, però també amb tendència a pujar les temperatures, que seran fresquetes o fredes per la nit i molt suaus al centre del dia. Amb aquestes condicions, estabilitat absoluta a tota la península Ibèrica, apenes veurem alguns núvols, en principi núvols alts, al nord, al Cantàbric, on les temperatures quedaran al voltant d'aixòs 16 graus de la Corunya, 17 a Bilbao, a la zona centre també 17 a Madrid, i ja a tot el sud i a sud est i és peninsular, temperatures entre els 20 i els 22 graus, si no calor, sí caloreta al centre del dia. Així a la comunitat valenciana també notarem la pujada de temperatures. Esta pròxima nit no serà tan freda, fins i tot podem tindre alguna gelada en puig de l'interior, però hi ha coses puntuals. Això sí, l'ambient assolellat a tota la comunitat valenciana, vents fluixos de xaloc i la mar cada volta més tranquil·la, que era una miqueta de mar de fons, mar endins, però en principi cada volta estarà més tranquil·la la situació marítima. Demà de vesprada, sol, presència d'alguns núvols baixos a última hora del dia en zones de litoral per la persistència d'aixòs vents humits des de la mar, vents de xaloc, i les temperatures màximes que no patiran canvis o tendiran a pujar lleugerament. De fet, les màximes i mínimes previstes per demà donen valors que puntualment podien donar alguna gelada en zones de l'interior, però en conjunt les temperatures pujaran 2-3 graus. Les temperatures a les comarques centrals entre 5 i 6 graus i en punts de la costa, fins i tot al litoral d'Alacant, les temperatures podien quedar per damunt dels 10-11 graus durant bona part de la nit. Pujaran un poc les temperatures màximes, ja sovintejant els 20 graus en bona part del litoral i a les comarques més centrals. De cara al cap de setmana continuem parlant d'oratge estable, estabilitat pràcticament absoluta. Divendres podia bufar una miqueta de vent de mestral cap al nord, res a veure amb aquest vent de mestral que hem tingut durant tota la setmana, bufarà de xaloc a València i Alacant, i les temperatures encara podien pujar lleugerament. Per donar la benvinguda al cap de setmana, dissabte un dia molt tranquil, temperatures sense massa canvis, possibilitat de formació d'alguns núvols en zones de litoral, i diumenge tornaria a deixar-se sentir una miqueta el mestral cap al nord, alguns núvols podien tindre en punts de la costa, però serà un dia assolellat i amb temperatures sense massa canvis. Talleres Banyuls i Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernáiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernáiz, calle dels Músic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pere 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernáiz y Talleres Banyuls y Carbó han patrocinado el tiempo.